De què collons parles? Aquesta frase és el leitmotiv de la millor comèdia negra dels germans Coen, en la meva opinió. Els personatges estrafolaris i desubicats canvien de tema cada vegada que parlen i acaben parlant del sàbat quan parlaven de la vida d'una persona, de la guerra de Vietnam quan parlaven de modals, o d'internacionalització al parlar d'igualtat. No, això no és de la pel·li. La pel·li també contraposa corrents filosòfiques, el taoisme que accepta la realitat com és sense intentar canviar-la i vota sempre a favor, i el nihilisme, que no creu en res i acaba votant sempre en contra. El Consell de Govern de juny va vindre carregadet. Els comptes anuals, on Servipoli va donar la sorpresa. El campus xinès, que eclipsa la resta de campus. L'enriquiment indegut de la UPB abusant d'empreses caríssimes. La trama de les màquines de vending o el xantatge al qual va estar sotmesa la vicerectora d'Igualtat perquè acceptara tindre més personal al seu negociat. Tota una trama de cinema negre. La trama central de la pel·lícula és el segrest de Bunny, la dona del Gran Lebowski, per part d'un grup de nihilistes, que òbviament no creuen en res, els quals reclamen un rescat. I això m'ha recordat a la situació que visquérem en el Consell de Govern. La vicerectora Cuesta presentava el quart pla d'igualtat, que s'havia negociat amb els sindicats i durant les negociacions va quedar evidenciat que el pla havia d'ajustar-se a les possibilitats de la unitat d'igualtat. I les possibilitats de la unitat d'igualtat són poques perquè, bàsicament, només la integra una treballadora, que, per bona que siga, no arriba a tot. I és que les dades són molt clares. I lo sobreimpressiona a veure si li dona vergonya al rector i a la vicerectora. I què va fer l'Estep en la negociació? Condicionar l'aprovació del pla al compromís d'incrementar la plantilla en 2 persones més, que tampoc demanarem l'ajuda. I si en la mesa de negociació, on la proposta de l'Estep els va pillar per sorpresa, l'equip rectoral només va dir que no era objecte de negociació i se'n va dur el vot en contra d'Estep, què penseu que va dir en el Consell de Govern la vicerectora ara que ja havia tingut temps de pensar com contestar i desarmar la nostra tàctics? Doncs el mateix que Walter en la pel·lícula, que eren uns aficionats i que ella no cedia a cap xantatge. I és sorprenent que un responsable polític, quan algú reclama més personal per al seu negociat, no només ho rebutja, sinó que ho qualifica de xantatge. Per al seu cap, sonava espectacular. I el rector, desaprofitant una perfecta oportunitat de no obrir la boca, va dir que la igualtat com la internacionalització són transversals i que en ella treballen tots els serveis. Bé, per un detallet, en internacionalització treballen 38 persones repartides en 2 oficines i 13 centres. Això és un 3.800% més personal que en igualtat. Per al seu cap també sonava espectacular. Walter, apuntant-li al cap amb la pistola, li deia a Smokey que apuntara un 0 perquè havia xafat un poquet la línia. I això és un poc la sobrereacció que l'any passat va tindre el vicerector Montserrat quan demanaren la seva dimissió per fer un mansplaining de llibre. I va crear un protocol per dificultar la comunicació dels sindicats, perquè les comunicacions dels sindicats són perilloses. I no els va semblar prou en què els receptors pogueren cancel·lar la subscripció quan volgueren, sinó que havien de registrar-se en una llista de gent que vol rebre correu sindical. I després començaran a difondre la seva versió dels fets, com si fos una instrucció de treball. A tota la plantilla, estigueren subscrits o no a la gerència. I ara, gerència vol intervindre les comunicacions sindicals. I per això el gerent ha donat ordre a la SIC de rebre còpia de tots els correus que enviem, amb independència de que ell no pertany al col·lectiu destinatari del correu. Tot i que la Constitució garanteix el secret de les comunicacions, la normativa de seguretat de la UPB permet l'ús privat del correu corporatiu. I la llei de llibertat sindical garanteix la comunicació entre un sindicat i els treballadors, el gerent pensa que ell té dret a rebre els correus perquè es paga ell. La universitat, s'entén.
I a mi em va pel cap que hi havia algun tipus de règims polítics que feien això i ojalà hagués estudiat més història del segle XX per a poder-vos dir quins. El Xer em va dir que ell ho feia per millorar, que sense els correus dels sindicats ell no sap que està fent mal. I el rector li sembla molt bé que s'intercepten els nostres correus perquè són d'interès general. Sí, ho va dir 2 vegades que són d'interès general. Aleshores, i basant-nos en el seu protocol, el rector pensa que tothom ha de rebre els correus de l'ESTEP. A la fi el rector és un dels nostres. Si vos conte que la universitat s'ha enriquit indegudament a costa d'una empresa que ens cobra una mitjana de 10.000 euros per informe, pensaríeu que estic de broma. I si vos dic que és la segona vegada en un any que li paguem 50.000 euros, què? Doncs sí, l'empresa d'advocats de Garrigues ha trobat un filó amb el campus xinès eixe que no ens anava a costar ni un duro. Reclama 50.000 euros en factures sense contracte, ni major ni menor, perquè mentre es feia una licitació que ha durat com les obres de l'Escorial, l'empresa ha anat a treballar. I com va explicar el secretari, doncs ara hi ha que pagar-li el treball amb un procediment extraordinari, que s'utilitza molt en la GVA i també a l'UPB des que importem personal d'allí, també en la secretaria general. El secretari general el va molestar prou a la meva companya de Badam per reprochar-li que ja ni s'esforcen, que ha ficat el mateix document al que li han canviat la data i l'import, ni tan sols està signat per ningú. I a més de no saber qui fa la proposta, pues dona la sensació que cap professional ha volgut ficar el seu nom en el paper, la qual cosa confiança no dona. El rector també es va enfadar en mi, perquè li vas recordar que si ve pagar no és il·legal encarregar un servei a dit sense contracte si vulnera la llei. I a més, que ho fem a consciència, per molt que ara diguem que no hi ha mala fe. I a més, va interpretar com si no insinuara alguna cosa quan vas destacar el fet de que l'empresa guanyadora de l'expedient de contractació que a la fi s'ha resolt ha sigut Garrigues amb una oferta anormalment baixa d'uns 100.000 euros menys que les altres 2 empreses. I que casualment aquesta quantitat és la que ja li hem pagat per haver-nos aprofitat d'ella. I jo només és que sóc fan de les casualitats. Recordeu que en la pel·li els diners de rescat són d'una fundació? Doncs aquí també tenim una i també amb problemes de pasta. Es presentaven les liquidacions de comptes de la universitat i les seues entitats dependents. I tot, dins d'allò que considerem habitual, tot menys Servipoli, que ha palmat quasi 99.000 euros. L'explicació que donaven és que la pujada dels salaris pel conveni col·lectiu i l'increment de l'SMI, junta que no han actualitzat les tarifes de serveis, han generat un desfase. Si jo no vaig entendre mal a la vicerectora de la Poza, ella, que presidís la fundació, es va enterar quan van presentar la liquidació de comptes. I el més curiós de l'assumpte és que hi ha una gerència de la fundació i el més sorprenent, que encara conserva el seu càrrec. Olaya, per la seva part, va intervindre per explicar que més enllà de les pèrdues anàvem a votar no perquè considerem que la Fundació Servipoli continua oferint treball públic fora dels principis d'igualtat, mèrit i capacitat que marca la Constitució. I per la seva part, el membre del Consell de Govern, que a més és secretari general d'UGT, va dir que tant UGT com comissions obreres vigilaven molt perquè el personal del Servipoli no farà tasques que ens corresponden al Petegàs. Perquè sí, comissions obreres i UGT són patronos de la Fundació, que, en la meva opinió, s'utilitza per no cobrir molts dels llocs de treball. Doncs si tenen la mateixa vigilància que amb els comptes, aviat s'han. Segurament ja saps que l'empresa que du les màquines de vending s'està pixant en la nostra històrica. Segur que ja has vist el vídeo d'Estep on Fàtima t'ho conta. Si no, t'ho deixo el link per algun dels cantons. Doncs quan anàvem al gran rector a reclamar-li, resulta que diu que no haurien de crear alarma i no haurien d'enviar correus massius. Just com en la pel·li. A la fi, quan algú es pisa en la teua estoneta, sembla que la culpa és teua. El que no sabràs és que, justets uns quants dies abans de la denúncia d'Estep, la secretaria general ja s'havia donat i ja estava fent tràmits per solucionar-lo. Això va ser el que va dir el secretari general,
sense adonar-se que el subtext que deia és que la Secretaria General és prou més ineficient per a solucionar les coses que Fátima Romero, que el mateix dia que va denunciar va parlar amb l'empresa i van començar a baixar els preus. Quin missatge més confús. En la sessió també aprovaren reglaments d'algun centre i destaque que la facultat d'ADE es va dur un tiro d'orelles per part dels representants del PTGAS per no incloure cap representant electe d'aquest col·lectiu en la seva comissió permanent. Tot i que a la vicerectora Terrassa li van semblar bé els suggeriments que vam aportar per a millorar la normativa d'aplicacions mòbils, al rector no. I pel que siga va guanyar ell i la normativa no es va modificar. La meva intervenció en el debat sobre la normativa d'honestedat acadèmica va versar sobre el fet que és el professorat qui carrega amb el treball quan hi ha persones tramposes. I també vas demanar el suport de la universitat per a obtindre d'una vegada el reconeixement com a autoritat del professorat universitari com ja ho és el no universitari. I el rector diu que és que estem molt nugats per la normativa estatal i que a ell també li agradaria el reconeixement. Es va aprovar un reglament per al campus de Hangzhou que bàsicament diu que no tenim res que reglamentar que el que diguen els xinos. I també l'equip directiu de l'empresa que ha de gestionar la pasta d'aquest campus que, oh sorpresa, la formen el rector, el secretari general, el gerent i 3 vicerectors. A aquestes persones els dona temps a fer de tot i jo em queixo de que no em dona la vida. Després de que la GVA donara el vistiplau, es van aprovar definitivament les convocatòries de les ofertes d'ocupació del PDI i del PTGAS i nosaltres es vam abstindre pels mateixos motius que la primera vegada. La del PDI perquè no s'havien negociat les places d'ajudant doctor i la del PTGAS perquè deixa arrere a gent amb el model de només oposició. També aprovarem un barem per a estabilitzar el nostre estimat professorat associat a la fi del curs que ve, amb l'acord del vicerector i tots els sindicats, excepte comissions obreres, que proposava que el professorat d'altres universitats poguera computar més anys d'experiència que els d'aquí. I poc més destacable. Després del debat en l'últim Consell de Govern sobre els terminis impossibles en les oposicions del PTGAS, que, junt a les mobilitzacions que va protagonitzar el col·lectiu, és el que realment ha agilitzat els procediments de selecció del PTGAS, per molt que altres diguen que ha sigut per uns plans magnífics que ells tenien escrits en una servilleta, es nota que l'ambient del Consell de Govern és millor, malgrat que és difícil trobar punts en comú entre el rectorat i el grup de conselleres entre les quals jo m'incloc. A la fi, el rector i jo som com el Nota i Walter, tan distints en algunes coses però amics inseparables. Així que vos deixo fins al pròxim resum citant una de les meues frases favorites de la pel·lícula. A la merda. Molt en mala bolera.